A Figueres han recuperat el conill com a mascota i a fer que dona sort a l'equip d'Ernest Calero. Semblava, però, que seria la tarda del Lleida, ja que en la primera acció de perill del partit, Sergio Rodríguez va marcar el seu segon gol en 2 partits. Certament, els locals van tenir la sort de reaccionar gairebé de seguida. 10 minuts després, del 0-1, als 26, Dieguito centra i el Chino Expósito connecta un cop de cap inavalable. Però als 28 minuts, Santos feia emmudir de cop al públic de Vilatenim amb aquesta rematada que suposava l'1-2. Fins al descans, molts intents del Mediapuesta, però sense encert, davant la porteria de Gonzalo Eraso. Tots dos equips s'hi jugaven molt, però a la segona meitat el Mediapuesta va sortir hiperrevolucionat. A més, va tenir la sort d'empatar als 6 minuts, gràcies a un cop de cap de Sallarès que va celebrar fins i tot el conill de la Unió. El Lleida va tenir el 2-3 ben a prop en aquesta rematada acrobàtica de Queco, que però va posar fi al bagatge ofensiu del Lleida. Els locals van tancar els del Segrià al seu camp i fins i tot Expósito va fer tremolar el travesser en aquesta jugada. Fins que als 93 minuts, amb tot el camp dempeus, Ivan Díaz penja aquesta pilota i Dieguito marca. Deliri a Vilatenim. És un pas importantíssim, es dona més possibilitats de salvació, però aquest equip ho té molt clar d'on ve, té molt clar el seu objectiu, no baixar els braços fins que aconsegueix l'objectiu matemàticament. Si nos han tirado 6 o 7 córners, nos han tirado 6 o 7 faltas, han creado peligro, no hemos sabido solventar el tema ni sacar un balón limpio de atrás, pues eso quiere decir que hemos jugado muy mal. Amb aquesta victòria, el Mediapuesta s'ha convertit en l'únic equip que li ha guanyat al Lleida els 2 partits, de la primera i la segona volta.